Runners, Will Fas Jo, Will Fas Marc Oliva, presentador del programa, recorden això. I estem en la vuitena volta a peu a Daimús, que és la dècima prova puntuable del circuit Safor Valldigna. Estem en la primera de les curses domingueres, que diguem, d'estes que a partir d'ara seran tots els diumenges de matí. I bueno, quan és diumenge de matí, entren més ganes perquè després te'n vas d'esmorzaret i ja sabem que l'ambient dels runners és este. Com deia, vuitena volta a peu a Daimús, en moltes ganes de córrer 9 quilòmetres, dècima prova puntuable del circuit Valldigna. Així que, si vos sembla, comencem! I anem a començar a preguntar-li a tot el món, a tots els que ens trobem, per exemple, vegem així un grupet coloraet que mos donen l'esquena però que mos diran alguna coseta. Com esteu? Molt bé. Però avui vens a córrer, no? Sí. No, jo vinc a animar, jo vinc a animar. Justament he pillat a la única no runner. Sí, jo sóc l'animador de la quadrilla, ella va córrer. Sense, vine, vine, corre, vine, Esther. Home, si jo sabia que al final alguna coseta en diríeu. Com estàs, Esther? Molt bé, molt bé. Animarà bé o no animarà bé? És molt bona animadora i està feta ja una professional d'animar de tot el circuit. Ho fa molt bé, ho fa molt bé. Sí. O sigui, que es recorre tot el circuit animant. Sí. No n'hi ha dorsal per això? No, estava preguntant-ho antes, volia que me'l donaren. Un dorsal 0 o alguna cosa d'este? Veuríeu, ho proposarem per l'any que ve. Una... Ara parlarem amb els organitzadors, a veure. Bueno, què esperem avui? 9 quilòmetres? Jo crec que bé, bé. A més fa bona temperatura, jo crec que bons. A quin ritme sols córrer? Uf, no sé, a veure, encara no anem a dir res, anem a veure com veig la cosa. Bueno, acabem. Què? Acabem ja. L'objectiu és acabar-la. Està, diguem, ho fa bo, ho fa bo. Sí, a 5 i molt poquiu. Bueno, entonces està de categoria, bueno, pues a passar-ho bé. Ja vos contaré quan acabem com va. Exacte, gràcies, i animar molt bé. Exacte. Si és que venen de tots els colors, per animar, per a córrer, per a passar-se-ho bé, per a fer un poquet de tot. Per exemple, molt bon dia. Molt bon dia. Està un poc assustat tirant-se cap enrere? No, no, que no mengem a ningú. Conchín i Toni, què mos esperem avui així en Daimús? Pues nos esperamos, nada, pasarlo bien, como siempre, nada, ¿no? Al final es lo básico de esto. Exactamente, no aspiramos, yo por lo menos no aspiro más. Dice yo por lo menos, Toni sí. Yo disfrutar en los amics y pasar un buen rato y disfrutar del ambiente. Este es de les rapidetes, son 9 kilómetros, pero son llanets, ¿no? Sí, esta més ràpida, esta sempre no vols, però al final te primixe. Dius que no, però al final vas a saco. Bueno, y empiezan los domingos ya en el circuito. ¿Había ganas o preferís los sábados por la tarde? Yo domingos, porque sábado, las del sábado no he podido ir a ninguna porque trabajo. Entonces yo debuté en Oliva y esta es mi segunda, así que... Yo también prefiero los domingos porque además luego te vas de almuerzo, que eso también está súper bien.
Bueno, sí, lo del almuerzo está bien, la verdad, sí. Bueno, pues nada, a disfrutar y muchas gracias. Muchas gracias a ti. Club de Gata de Atletisme. Ya te pillas. Vine, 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 vine. 9 kilómetros rapidez, 9 kilómetros rapiditos. No, no, yo no. Yo me fluchet. Tenía que anar poquet a poquet. Des de Gata te'n vens així a córrer. Clar que sí. Estem apuntats al circuit sencer. Bueno, però bé, no? Avui tranquil·leta per a passar-ho bé. Sí, sí. N'hi ha que passar-ho bé sempre. Bueno, doncs moltes gràcies. No, no et molestem més. És que n'hi ha alguns que s'afronten. Bon dia. Bon dia, bon dia. Bueno. Vaig a pel dorsal. Anem, acompanyem-lo un poquet hasta el dorsal. Bueno, què farem avui així en estos 9 quilòmetres? Avui esperant ara 3:15, més o menys, a veure si fem record. Això és de veres. No, és... m'imaginava, eh? Té que ser de veres. Però bueno, avui, primer diumenge del circuit, mos ho passarem bé, no? Bé, clar, clar que sí. Jo esperava este home que també vinguera amb mi, però bueno, no n'hi ha manera. No, no corre. Avui descansem, que mos han fet mal i la setmana que ve més. Això també és important, descansar. Moltes gràcies i a disfrutar. Bueno, anem a seguir preguntant. Vine, vine per així, anem a pegar la volteta. Corre un poquito, Rebeca. Com estàs, Vicent? Ui, ui, ui. Un dels fotògrafos professionals d'este circuit de forma digna, Vicent Utrilla, eh? Recordeu el nom. Això és una puta, tio, no em fotis. No em fotis. Això sí. Com, a veure, Constantí, que em vine, vine. És, Utrilla és de ma mare. Ah, no sabia. Jo sí, el conec pel Facebook, dic, pues serà aixina. És que no vaig poder posar. No vaig poder posar just. Soc Vicent Just. Bueno, les fotos espectaculars. Alguna així amb nosaltres, busqueu-lo perquè alguna així estem per ahí, foto espectacular. Moltes gràcies. No te'n perds ni una, eh? Home, és que estic en el meollo. Clar, clar que sí. Bueno, doncs pues moltes gràcies. Va, tu, sí. Anem a seguir, comencen a caure 4 gotetes. Jo crec que això és inclús bo per a que la gent comenci a córrer. Anem a veure què ens diuen per ahí. Vols un Volkswagen i el vols ja ara mateix, en este mateix moment. És que ara podem fer això perquè amb el nou renting de Volkswagen tens, atent, eh? Un Volkswagen Golf per 190 euros al mes i un Terro, que ja sabeu que és una passada de cotxe, per 205 euros al mes. Aixina de senzill, tot inclòs, com ho sents, és que és aixina de fàcil. I a més, que és el que a mi més m'agrada, a tu t'agrada canviar de cotxe cada 4 anys, és que amb Volkswagen Renting pots fer-ho. Tota la informació on la pots trobar en Gandia Motors. Recorda, Golf 190 euros i T-Roc 205 al mes. Baratet, baratet. Sí, tenim a un grup ataronxat, podríem dir. A veure, per així, a veure quin contesta. Molt bon dia, jo soy Big Runner, bon dia. Però això què? Bueno, bon dia, exacte, així m'agrada a mi. Conteu-me, això de Big Runners, per què? Pues no ho sé, jo. Però bueno, n'hi ha un grup en Madrid que és Big Runner i... ¿Quién ya mejor que unir la cerveza y el correr? Claro, sí, sí. Después de correr una cerveseta siempre bebe. Exacto. Hoy 9 kilómetros. ¿Qué farem hoy para así? Pues, hacer mejor temps, ya. A disfrutarlo y a correr a todo. Hacer mejor temps y acabarla, claro, por supuesto. Exacto. Tú ahora vens de Llebeja. Del Llebeig, perdona. Que... perdona, de Llebeig. ¿Y por qué vens desde allá? Hasta así, voy a decir. Pues que nosotros también tenemos un circuito allí, que el fem. I per aquest estiu, ayer a la Marina Alta, no tenim circuit ni res, diem, per què no anem a Safor, fem el circuit i disfrutem com toca. Al final correu tot l'any, durant una part el de la Marina i durant l'altra el Safor Veidic. Exacte. Així coneixes gent nova, fas amistat, fas més pinya, això és el que és l'atletisme. Que bonic. Sí. Bueno, pues moltes gràcies, a disfrutar. A vosaltres. Si és que tot el món vol córrer, tot l'any, no paren mai. Vine per ací, Rebeca, vine per ací, que anem a preguntar-li a uno dels organitzadors de la cursa. Està Quique així al meu costat. Com estàs, Quique? Hola, bon dia, com va? Avui no corres, m'has dit. Avui no corro, avui toco a currar. Eres un dels organitzadors d'esta cursa, bueno, avui dia espectacular, no? Sí, bueno, estan caient 4 gotetes, però bé, s'espera, jo crec que un dia bé. Per a córrer. Home, al final, que caiguin 4 gotetes a vegades és bo, no? Sí, s'agraeix. Quan vas tan suat i tal, pues s'agraeix, però... Bueno, 9 quilòmetres avui, què esperes de la gent, de participació i de més? Jo crec que estarem sobre 800 persones, més o menys, i esperem que es facin bones marques, perquè és un circuit molt planet i és agraït per al corredor. Bé, pues a veure si és de veres que fan el rècord dels 9 quilòmetres del circuit de forma digna, que estaria a la mar de bé, i bueno, parlem en un rato, que vull que em contes com ha anat la cursa. Perfecte, moltes gràcies. Si és que al final és de veres que organitzar una cursa d'aquestes no és gens fàcil. I és un mèrit molt gran el que tenen els organitzadors per a fer tot això. Anem a seguir preguntant al fotògrafo mentre fa la foto. Molt bon dia.
Hola, buenos días. Bueno, tan difícil es hacer la foto como luego salir en ella bien. No, tú Fesla, no te preocupes. Ha salido bien. Está bien, ha quedado muy bien. Bueno, ¿qué tal? ¿Qué esperamos hoy aquí en la cursa de Daimús? Pues es la primera vez que la hago, así que bueno, me han dicho que es plana, el tiempo yo creo que acompaña, no hace mucho frío, tampoco espero que haga mucho aire, así que espero que la gente disfrute. Que caigan cuatro gotitas como acaba de pasar es bueno para los corredores. Bueno, yo creo que sí, porque un poco refresca el ambiente y igual no hace tanta calor. Perfecto, pues nada, disfrutar. Muchas gracias. Los altres creieu que aixina puc estar, evidentment no. Ara sí, un segon. Ara sí, és que Angels Fly nace con la necesidad de democratizar las gafas deportivas para que esté al alcance de todos y no sea un problema económico el que te impida tener una visión perfecta durante las carreras. El diseño de las Angels Fly, ya lo podéis ver, es ergonómico, son polarizadas y tienen, mira, 180 grados para que mires donde mires, siempre estés protegido. Además, si lo necesitas, te las gradúan según tus necesidades y lo hacen al momento. Recuerda, las mejores gafas al mejor precio, Angels Fly, en Angels Visión. Mira, además, si es que vienen en perfecto estado, es una pasada. En Angels Visión, en Gandía y en Oliva. Recuerda, Angels Fly, lo mejor para correr. ¡Buen día! No sé, buen día. Una persona valenta, porque ni así más a covard. Contam, ¿qué tal With Daimús? ¿Cómo te planteches? Que no plaga y... Antes le preguntaba a una techic, me ha dicho que ella agraía que caigueren cuatro gotetes. No sé si el teu cas. O cuatro només. Bueno, faremos un buen temps. Bueno, mejor que el año pasado, suficiente. Bueno, pues, ¿y l'any passat quin vas fer? Anem a veure, també. No recorde, tinc que mirar. Bueno, pues a passar-ho. Tenia que passar-ho bé. Gràcies. Bueno, queden escassos 3 minuts per a començar la cursa. Ja estan tots posicionant-se. Ja saben, sempre els que es posen davant són els que més ràpid acaben, per això es posen davant de tot. Però bueno, com podeu observar, ja està el marcador a zero, ja està tot l'arc preparat, l'organització està ja engestint els últims detalls. Així que si vos sembla, anem a llevar-nos d'ací, perquè si no ens embestiran. I en seguida comencem en esta 8ª volta popular a Daimús. ¡Que ixen! Vegeu al costat de quina bestialitat de cotxe estic? És que estic amb el nou Seat Ateca, bé equipat amb l'última tecnologia i disseny per a que tot siga molt fàcil. Llantes d'aliació de 41 centímetres, front assist amb protecció per a peatons, sensor de pàrquing traser, retrovisors calefactables i plegables elèctricament, 7 airbags, no 1, 2, no, 7 airbags. I ara, amb el plan Seat Confiança, disfrutaràs de 5 anys de manteniment, assistència i garantia. Què més pots demanar per un cotxe? Recorda, pots informar-te en seat.es i també en serveis automòbils Seat Gandia al polígon Alcodar. És que amb el Seat Ateca ho tens més fàcil que mai.
break away, let loose. I'm tired of waiting, gotta make that move. All the neon signs, now they shout to me and you to write our story, wanna shape the new. Saben on van tots ells corregents, bueno, estan fent la cursa, però van molt ràpid perquè al final, quan acaben, se'n van tots corregents a Volkswagen. A Volkswagen perquè tenen un Golf per 190 euros al mes i un T-Roc per 205 euros al mes amb el Volkswagen Renting. I què passa? Que als 4 anys el canvien per un cotxe nou, així de senzill. Volkswagen Renting. Golf per 190 i T-Roc per 205. I a on? En Gandia Motors. Tots a córrer a per ell.
Mira, mira, Rebeca, mira, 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 ya está tot més que preparat, estan fent els últims detalls per a que els runners, quan acaben, quan es convertisquen en finishers, a mi ja saben que m'agrada molt això de l'anglès, pues puguen tindre este avituallament i disfrutar d'haver sigut ja campions tots ells. Mireu com estan preparant els gotets amb la beguda isotònica. Vaig a creuar-me, disculpeu-me, perquè vull preguntar-li a esta senyora. En primer lloc, donar-vos les gràcies, en totes les curses ho dic, perquè sense vosaltres, aquestes coses no passarien. Claro, claro, en efecte, en efecte. Bueno, m'imagino que és una tasca fonamental des de la cursa també, això de que puguen hidratar-se. Sí, això és per quan vien acalorats, que refresquen un poquet. Què heu preparat en les bolsetes? Sabeu què n'hi ha dins de les bolses? Pues supoc, sí, les hem omplit amb vosaltres. Au ja, tarongetes, algo dolcet, una propaganda dels... De tot. Vostès que són? Les ames de casa de Daimús, l'associació d'ames de casa, com està el tema? Sí? Està més claret. Sí. Està més clar. Nosaltres som de l'associació de jubilats i n'hi ha de les ames de casa també. I les bolilleres. Bolilleres. Si és que tot el món posa el seu granet d'arena per a que això isca la mar de bé. Bueno, són 800, m'han dit, almenys. N'hi ha per tots? Sí, sí, vaja que sí. N'hi ha 1.000. No es quedarà ningú sense bolsa. Calculen per a 1.000. Entonces, si en sobra un gotet, me el podré emportar. Claro que sí, home. Pren, agarra el que vull. No, no cal, gràcies. Al final sí que en l'agarrarem. Vine, moltes gràcies, eh? Si és que, mireu com... Vine, que estan ahí reunides. Estan fent la planificació de com serà després l'entrega. Anem a colar-nos així en esta planificació. Esteu reunides per veure com donareu després a veure les bolses. Mira, té cara de voler parlar. Jo no. Jo no vull parlar. La pilla. Bueno, ja està tot preparat, no? Sí, sí, ja ho tenim tot preparat. Quan acaben, que vinguin directes així. Sí, des de luego, a donar-nos una bolseta i que descansen. Què tenen les bolsetes? Ja m'han dit alguna cosa per allí, però a veure què em dius tu. Tenen àvia, no sé què més, no, jo no ho he omplit, no ho sé. A veure, m'ho diu ella, digue'm. Àvia, dos taronges, un dolcet i una propaganda. Sí, és que està la mar de bé. Moltes gràcies per fer això, sense vosaltres no seria possible la cursa, eh? Sempre ho dic, moltes gràcies.
Bueno, Salva, en primer lloc, enhorabona, un poc menys de 30 minuts per a fer estos 9 quilòmetres, com l'has vist? Estava prou, Raül ha decidit tirar del principi, l'ha agarrat i han decidit tirar un quilòmetre cada un. I al final, més o menys, qui podia més, pues tirava. I Raül, molt bon company, la veritat. Les carreres, les curses que estàs fent, pràcticament les estàs guanyant totes, hasta ara les que has corregut. Bueno, entre ahir, entre els 5 primers estàs segur. Bueno, això vol dir que vens de nou a pel circuit? Vols un tercer circuit? Sí, vull fer el triplet. Vaig a pel tercer circuit, vaig a veure si aconseguis el triplet i a veure si es pot. De moment estem prou ben situats. La veritat que sí. Bueno, com has vist la cursa en general, el recorregut i demés? Sí, el recorregut m'agrada molt perquè és pla, pràcticament és de les més planes que n'hi ha, molta recta, el que pots anar a un bon ritme, no? Una bona velocitat. I està molt bé, la veritat és pues, que més m'agrada. Moltes gràcies per estar així, enhorabona. Gràcies. Adeu. Que fresqueta estàs, eh? Vamos, vamos. Bravo, Àustria! Grande! Per favor, arribeu-se, que van passant. Espera que ve. Àustria! Àustria! Bueno, ara que has pogut respirar ja un poquet, saps que eres el primer local, no? Ho has sentit. I saps què s'emporta en esta cursa el primer local? No, no ho sé. Pues mira, anem a fer-te un regalet, deixa'm que les traga. Mira, mira. El primer local avui de la mà d'Àngels Vision i Soul Runners s'emporta unes Àngels Fly. Obre-les, a veure com el queden. Ostres, molt agraït, molt xules. Un regalet, a veure què tal. Perquè podeu veure que no porto ulleres de sol. Bueno, espectacular. Sí, molt bé, molt agraït. Què tal la cursa? Molt bonica. Jo, al ser local, és una cursa especial per a mi. Tot el món em coneix i en tots els cantons estan animant-me. Pues enhorabona. Gràcies, moltes gràcies. If only you could see. Don't you know that you're beautiful? Just the way you are, just the way you came. Don't you know that you're beautiful? No matter what the scars, no matter what they say, and we'll shout it out. Esta es la primera dama, Daniela. Bueno, estem amb Marta, la primera classificada així en Daimús. Bueno, amb eixe homenatge a les seves filles, espectacular. Bueno, com has vist la cursa? Molt bé, molt bé. Superràpida i m'ha sigut molt bé. La veritat que m'han contrat superbé i molt, molt bé. Al voltant dels 35-36 minutets és el que has gastat per a fer aquesta prova. És el que t'esperava? Pues no, la veritat, perquè ahir vaig fer el llarguer pel marató i avui venia a rodar, però mira lo que he sigut. Bueno, lo de les teves filles, conta'm, això per què? Pues perquè tenen molta paciència amb mi, són molt dulces entrenes i per lo menos que vinguen amb mi. Bueno, pues enhorabona. Gràcies, moltes gràcies. Adéu. Bueno, Silvia, ¿sabes que eres la primera local? Sí, me ha costado esfuerzo hoy, porque competimos ayer, pero era el deber correr en casa y al final lo hemos conseguido. Bueno, alrededor de unos 39-40 está muy bien, ¿no? Suficiente. Yo firmaba antes de empezar. Bueno, pues Silvia, yo sé que llevas unas gafas, pero yo te voy a regalar otras porque hoy los primeros locales se llevan estas Angels Fly, que quiero que veas, por favor. De la mano de Soul Runners, estas pedazos de gafas son para ti por quedar primera local. A ver cómo te quedan. Yo creo que te quedan mejor que las otras, Silvia, ¿eh? Pues las estrenaremos, gracias. Y dime qué hay más bonito que marido y mujer se hayan llevado hoy las Angels Fly. Esto es espectacular. Pues la verdad que sí, pero aún quedan las pitufas por correr y espero que también lo hagan bien. Hombre, seguro que sí. Enhorabuena. Gracias. Don't you know that you're beautiful?
I wanna get to your clothes, gotta get it right now. I wanna push all the limits with you right now. So watch your feelings, the city's screaming. We're not coming home tonight. We're living quick in the world, gotta get it right now. People talk and tell what you wanna hear now, but they all disappear, they will let you down. So we better stick together, let's come whatever. We're not coming home tonight. We're living quick in the world, gotta get it right now. We only need the two of us together. I need only you in this crazy world, 'cause we got love, love. I need only you here with me. We met for a reason, but you're trying to deny that we should be together. It's heavy weather we're heading for tonight. You better take what you can, 'cause the time is right now. We only need the two of
sí ja estem en el millor moment de tot el matí, i és que tots ells ja són guanyadors, tots i cadascun d'ells són guanyadors d'esta volta a peu a Daimús. Anem a veure com han sigut les sensacions de cada corredor. Primera, per exemple, capitán. Capitán. ¿Qué pasó? ¿Cómo estás? Mejor ahora. Ahora que se ha acabado el sufrimiento, mejor. Es el mejor momento del día, ¿no? Sí, sí, probablemente sí. Bueno, ¿cómo ha ido la carrera? ¿Cómo la has notado? Un poquito pesada, pero una buena temperatura. Bien, la han reducido, esta era de 12, bien. Bueno, 9 kilómetros más cómodo, eso sí. Sí, planeta. Para comer, justo para comerla. ¿Ahora de almuerzo o qué? No, a la comida. Ya nos aguantamos. Ya nos aguantamos. Perfecto, enhorabuena. Gracias. Venme a seguir preguntando. Viene por así. Estos que están así muy tranquilos. R. Martínez, la R es de... Buen día. Raúl. Raúl Martínez, ¿cómo estás? Bé, bones sensacions. Ah, bueno, perfecte. 9 quilòmetres, a quin ritme l'has fet? Com has estat? 4,45 per ahir, més o menys. No, la veritat que si ja estàs així és que has fet molt bon temps. Bé, s'intenta fer el que es pot. Planeta, no? De les bones? Sí, de les bones, de les que són bones per córrer. I el temps, com t'ha acompanyat? L'horatge perfecte per a córrer, sí. Pues enhorabona. Molt bé, gràcies. De res. Vamos a seguir preguntando. Bueno, fas cara de cansaet. No, para nada. Bueno, des d'on vens a córrer? A veure, des de Barx, que per allí ja han passat. Sí, és estiu. I esta què tal? Bé, no puc queixar-me. 9 quilòmetres, que no estan mal. Està bé. Fer fam. Sí, no mos, per desgràcia, no mos fa falta. Però bé, està bé perquè hi ha pujaetes, baixaetes, està entretinguda. Un poquet de tot, sí. No? Pa no avorrir-me. Efectivament. Bueno, enhorabona. Gràcies. La gent, ara, quan ja han acabat, tot s'ha de dir, és molt més agraïda, que a mi m'agrada. Mira esta xica, com estàs? Bé, i tu? A veure, Glòria, què tal? Com has vist aquests 9 quilòmetres de la cursa? Bé. S'has fet un bon ritme, Sí. La cursa és divertida o què? Sí, el que vinc de viatge i... Arribes ara de viatge? Ahir, i vull la carrera. I així i tot has vingut a córrer, no t'ho podies perdre. No. La tenia a prop de casa i tenia que vindre. Bueno, si has arribat ja és que has fet un bon temps, hauràs fet 40 o 40 i alguna cosa. 44 i 45 minuts. Oh, està molt bé, no? Sí, contenta. Bueno, enhorabona. Gràcies. He vist que contenta està ella, així és que val la pena. Bueno, jo t'he vist ahir votar, perdona que interrumpisca la conversa, este campió ha arribat a meta després de córrer els 9 quilòmetres i entrar votant. Això per què? Per fi, que quan juguen al Fortnite... Pues cada carrera volen que faig un ballet. I avui tocava... Bueno, quins altres botets has fet? Pues, o sea, ballet. No, el ballet dos o tres. Sí. El de les palmetes. Però bé, dins del mar... Això és espectacular. És una manera de viure les carreres d'una manera feta i ja està, no n'hi ha més. Què millor n'hi ha que viure una alegria, no? I avui tranquil·let. Avui ha sigut una carrera fàcil i acabar-la i ja està. Exacte, pues enhorabona i moltes gràcies. Igual, gràcies. Que és que això sí que val, això sí que val la pena. L'espenta d'oliva sempre està en totes les curses del circuit de forma indigna. Sí, intentem estar en totes. Bueno, com ha anat? Si esteu així és que heu fet bon temps. Cansats i morts. Però què n'hi ha millor que una cursa a les 10 del matí d'un diumenge per a obrir la panxa i després anar-se'n a esmorzar? Home, de cine, ha fet un dia especial, el temps espectacular. Tots ara ja podem disfrutar. La veritat és que heu fet vosaltres també un temps espectacular, perquè si ja esteu així és que heu fet molt bon temps. Bé, mos conformem amb el que fem. Home, jo em conformaria amb menys, la veritat, però vosaltres teniu el nivell molt alt. Bueno, com l'heu vist la cursa, aquests 9 quilòmetres? Estan bé, són divertits. El que fa tant és la cerveseta al final de la carrera. Bueno, ara mos la fem tots ahí en el barret, no us preocupeu, una cerveseta sempre entra bé. Bé, de cine. Ah, doncs anem a per ella. Vinga, enhorabona. Gràcies. Anem a seguir preguntant, vine per així. No Límits Esport. Bon dia. Bon dia. T'ha pillat ahí. Bueno, què tal? Com has vist la carrera? Bien, la verdad es que la he visto desde medio para atrás. Hoy vengo a hacer un largo para la maratón, pero bien. De medio para atrás y viene a hacer un largo. Yo la vería del último para atrás. Llevo ya casi 30 kilómetros. O sea que... Bueno, pero bien, ¿no? El día... Oh, bien. El día acompaña un montón, no hace calor, ha caído unas cuatro gotitas que se agradece bastante. Así que de maravilla. Ahora ya descansar y... Dime. Dices de medio para atrás, pero si ya estás aquí es que el tiempo ha sido muy bueno. Sí, 40 aproximadamente, o sea, la marcheta. Después de 30 kilómetros, nada. Bien. Bueno, ¿de dónde vienes? No Limits Team, ¿de dónde es? Vivo en Seraco, pero el equipo es de Valencia. Ah, muy bien, y estáis representando también aquí en el circuito. Aunque yo corro con el Safor, realmente, con Safor de Liquia.
Es que al final lo mejor es la hermandad entre clubes. Siempre, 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 efectivamente. Perfecto. Bueno, pues muchas gracias y enhorabuena. A vosotros. Vine, vine por así. ¿Cómo estás, Agustí? Molt bé, ¿y tú? Bueno, el veig ahí disfrutant de l'isotònic, que és el millor moment per aprendre-lo. Ara que ja en tinc bones fonts. Bueno, com l'has vist la cursa, bé? Molt bé, com sempre, més o menys igual. Cada any, com passen els anys, va costant més, estàs més cansat, però en fi, aguantem, mentre puguem aguantarem. Ja, ja està fet, ara ja disfrutar de la resta del dia. Sí senyor, molt bé. Bueno, pues enhorabona. Gràcies. Don Miguel, esteu mirant temps? Sí. Esteu a veure qui ha fet menys, qui ha fet més? 5 segons menys que Miguel. Tu menys 5 segons? Sí, senyor, aquest és que així davant. Entonces jo li he guanyat. Perquè així davant i jo darrere són almenys 15 segons més. Vale. Com està el tema? Que ell és un any més veterano que jo, per tant, tenia que guanyar-me a mi. Com estàs? Com estàs? Com estàs? No, que si les preguntes les faig jo, eh? Com estàs? Bonica de veritat, bonica de veritat la carrera. Sí, està la mar de bé, no? No veus quina cara tinc? Ese cara... No veus quina cara tinc? Però bueno, mira, m'ha torrat a uno al Javierín, que és el fundamental, i Azu. No, ja, els hem entrevistat antes, espectacular. Ja venir, ja. Bueno, pues enhorabona, Miguel. Vale, gràcies. És que al final, encara que n'hi hagi gatxer menor, la competitivitat sana sempre és boníssima. Encara continua arribant gent en esta cursa i és que tan important és el que guanya com el que arriba darrere com vindre en un cotxe segur. I en quin cotxe vindries més segur que ningú? En un Seat Ateca, i és que ve equipat amb l'última tecnologia. Llantes d'aleació de 41 centímetres, de 16 pulgades, front assist amb protecció per a peatons, sensor de pàrquing traser per a no tindre ningun accident quan estàs aparcant, retrovisors calefactables, elèctrics, set airbags, és que té de tot. Seat Ateca, la millor forma d'aconseguir-lo, pues en seat.es o en serveis automòbils Seat Gandia, en el polígon Alcodar. Recorda, el millor SUV, Seat Ateca. Cuquicango. Això de Cuquicango, què? Això és una broma de la meva dona i jo. Bueno, no vens vestit de ningun club, és que tu vas a la teua. Jo vaig a la meva. Que també és molt important, tota aquesta gent que no ve de club, però els agrada correr, boníssim. N'hi ha que correr. Com has vist la cursa? Bé, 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 molt tranquil·leta, molt bé. Has fet un bon temps? Sí, estic content, anem millorant. A aquestes edats ja millorem poquet a poquet, però anem millorant. Bueno, de totes formes, enhorabona per haver acabat, això sí. Moltes gràcies. A disfrutar, a seguir disfrutant. Vine per així, perquè jo crec que, com sempre, acaba fent-me alguna coseta de tota la cursa. Avui, de nou, no n'hi ha meló del Xer, però ja s'acaba la temporada. Però anem a despedir-nos en aquesta sisena cursa que faig jo, que recorden, jo n'ha fet 6, José Vicenç n'ha fet alguna menys, però en honor a ell, vaig agarrar un gotet d'isotònic, moltes gràcies, ja està ple. En honor a José Vicenç vaig a fer-me este got i es despedim. La pròxima cursa la disfrutarem més encara. Anem a brindar, és que està Xermanor, com està Vicenç? Molt bé, de categoria. Pues per José Vicenç estic dient, brindem Vicenç i jo per ell. I per vosaltres també, eh? I fins a la pròxima cursa. Que bé senta això, és espectacular.